Aquest matí els carrers de Granollers ja no estaven deserts. Després de gairebé 2 mesos amb la persiana baixada, comerços i botigues de Granollers han tornat a l'activitat. Això sí, amb unes mesures d'higiene i seguretat més estrictes. El petit comerç viu una nova realitat. Aquests dies ja no podem anar a comprar com ho fèiem abans. A la majoria de botigues s'ha de demanar cita prèvia per a l'atenció individual dels clients. La veritat és que ha sigut molt dur per nosaltres, per cop i volta, sobretot amb el que és la botiga de roba. Treballem el que són campanyes d'estiu i de primavera, estiu i d'hivern. I el que és estiu, clar, tot el que és la primavera se'ns ha quedat aquí atrapat a la botiga. I ara estem en un punt de que el que volem és ja començar a arrencar amb el màxim normalitat possible, però amb precaució. Estem contents perquè, bueno, al final sembla ser que les coses d'alguna manera comencen a moure's, no? Doncs, per tant, amb molta prudència, amb totes les precaucions de guants, caretes, tractar com s'ha de tractar la roba, gels, netejar els provadors. Arran de la crisi sanitària, Gran Centre ha engegat una campanya 3.0 per fomentar el comerç de proximitat. Un nou model que ve per quedar-se i és un model omnicanal. No volem una venda online, volem un tracte personalitzat, volem que la gent pugui comprar als establiments de sempre, fer confiança al comerç local i li facilitem totes les eines que tenim a l'abast. O sigui, truca, demana, t'ho portem, si no pots sortir de casa. Pensem que això pot durar en el temps, es pot allargar, i no només pel confinament. Pots estar malalt o et pot ser còmode perquè estàs a la feina. I en aquest camí a la desescalada, les llibreries no en són una excepció. També s'estan adaptant a la nova normalitat, això sí, amb moltes restriccions. Es demana als clients que concertin cita prèvia, ja que l'atenció es fa de forma individual i personalitzada. Tot i això, han preparat un taulell a la porta per atendre els clients. No poden tocar res, no poden, de fet, ni entrar. Vull dir, han de mirar, molta gent ha de mirar primer la pàgina web que tenim o el boca a orella, no? de tenir un llibre recomanat per a algun familiar o la premsa o el que sigui, o per nosaltres mateixos, i demanar-nos. Tot i la nova normalitat, només un 10% del petit comerç de Granollers ha decidit obrir. Encara es podien veure persianes abaixades o comerços treballant a mig gas.